Des d'aquest dimecres i durant 10 dies queda tallat l'accés a l'estació d'esquí de Portainer a Rialp per unes obres de reparació de la carretera, de manera que només queda obert el complex als esquiadors que ja s'hi troben actualment i que s'estan a l'hotel de peu de pistes, i els nouvinguts són redirigits a l'estació veïna d'Espot i també pertanyent a ferrocarrils de la Generalitat. La carretera d'accés a l'estació de Portainer s'ofereix constants esllavissades de roques i barrancades, de manera que any rere any s'hi han de fer obres de manteniment. És per això que el territori demana una solució definitiva i no pedaços. Davant clar, d'una situació que ja és endèmica, de situacions que es venen donant any rere any, bé sigui doncs, per l'acció de la pluja, per les barrancades a la primavera, és a dir, davant d'un fet doncs, que es va repetint, que ja és endèmic, el que demanem des del territori és que comencem a estudiar la possibilitat de prendre una decisió que pugui ser definitiva o que tingui com a mínim l'expectativa de resoldre el problema en els propers anys. El tancament de l'estació durant 10 dies repercuteix molt negativament en l'economia de la zona, ja que es tracta d'un dels principals motors econòmics durant l'hivern. Primer a la pròpia estació i després a tot el moviment econòmic que genera una estació de muntanya, en l'hostaleria, en el sector del lloguer de material i venda i material d'esquí i, evidentment, doncs, en les escoles d'esquí que hauran de suspendre part de la seva activitat durant els dies que duri el tall de l'accés. El problema més greu és que no està clara la titularitat de la via més amunt de Roní, fet que dificulte que algú es faci càrrec d'una gran inversió. Ferrocarrils, per la seva banda, que ha emès el seu punt de vista via comunicat, es farà càrrec només d'aquesta actuació d'urgència que puja uns 30.000 euros per sanejar i col·locar una xarxa protectora i així poder obrir l'estació al públic fins a finals de temporada.